Doncs 9:45 del matí, com us hem promès, aquí estem amb aquest Línia Directa amb l'alcaldessa. Només hem fet vacances el mes d'agost de Línia Directa amb l'alcaldessa, perquè també fèiem vacances de ràdio. Per tant, doncs, tornem a tenir aquí a l'alcaldessa Isabel García disponible i disposada a atendre les vostres trucades, les vostres comunicacions des d'ara i fins a les 10 del matí. Isabel García, molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Nosaltres tenim aquí l'alcaldessa, que és una part imprescindible. L'altra part imprescindible sou vosaltres. Heu d'intervenir perquè, si no, això no seria possible. Ja sabeu que donem prioritat a les trucades al 93 574 13 14 i als àudios de WhatsApp al 608 74 8018. Però també podeu intervenir d'altres maneres, com hi ha algunes persones que ja ens han fet arribar algunes de les preguntes. Per tant, mentre no arriben les vostres preguntes, que esperem que arribin, nosaltres anirem donant lectura a aquelles que ens han arribat per aquests altres mitjans. Començarem amb una que ens ha arribat de la Susana, que diu que és veïna de l'Avinguda de l'11 de setembre i que porta uns dies parlant amb molts veïns d'aquesta avinguda de l'11 de setembre, que és molt llarga, i que tothom està d'acord amb que el volum de so d'alguna de les casetes durant totes les festes, ha estat insufrible. Diu que superava de llarg el volum de la fira i dels concerts a l'amfiteatre. Fins i tot, diu, veïns de Mascosta s'han queixat. Són festes per a tothom, diu la Susana, pels que volem divertir-nos i pels que a certa hora volem anar a dormir. Sé de molts pobles, com per exemple Pineda de Mar, que tenen la fira davant de blocs de pisos, com és el seu cas, i que la fira és bastant silenciosa, supersuportable, i tot el que fa soroll, concerts, associacions, està a les afores. Esperem que s'ho plantegin seriosament per la propera festa major, i hem de dir que no és l'única, que diferents persones han enviat un document sobre sorolls, el José, el Jacinto, el Carlos, vull dir que ha estat una cosa, com diu la Susana, bastant general realitzada pels veïns de l'Avinguda de l'11 de setembre. En principi, nosaltres teníem previst, atenent una mica tots els comentaris i que cada vegada hi ha més sensibilitat amb aquests temes, el que la fira hi haguessin unes limitacions i, a més, que hi haguessin unes hores on no hi hagués música. Hi ha col·lectius de persones que pateixen algun tipus de trastorn i els molesta moltíssim, i nosaltres considerem que aquestes persones tenen el mateix dret que qualsevol altre ciutadà o ciutadana d'anar a la fira. Per tant, parlant amb els firaires, hi havia unes hores de fira que no hi havia música per tal que tota la ciutadania, amb qualsevol tipus de problemàtica, pogués gaudir de les festes i, evidentment, també de la fira. Això s'ha produït i la valoració pendent. Ara estem fent valoracions des de la comissió de festa, de desconcerts, estem recollint opinions de ciutadania i també el que nosaltres mateixos hem vist. En principi, considerem que ha anat força bé. Evidentment, tot és millorable, però considerem que ha anat força bé. És cert, i la Susana té raó, el Jacinto, el José, el Carlos i moltes altres persones que segurament els que vivim, perquè jo sóc una més d'elles, davant de la fira, hem pogut, dic la fira com a entorn, no perquè hagi sigut provocant només per la fira. Com molt bé diu la Susana, allà hi havia les casetes, hi havia la fira i hi havia altres aconteixements. Realment hi ha hagut, en unes hores, sobretot de la nit, un excés de soroll que considerem que no s'ha de repetir. De cara a l'any que ve, i ahir ja ho comentàvem amb els companys i companyes de cultura, que també estan fent la valoració i, evidentment, han escoltat i han recollit també queixes i opinions, em van comentar que de cara a l'any que ve es posaran limitadors. Sabeu que davant de qualsevol tipus d'orquestra o de música es poden posar uns limitadors que no es pot sobrepassar, perquè en el moment que arribes a un punt de grau de volum no et deixa accedir a més. Per tant, es posaran algun tipus de limitadors. Sí que haig de dir que aquest any s'han fet el control dels horaris i la policia ha fet tancar i els horaris s'han complert, però segurament a les 2 de la matinada, segons quin nivell de soroll, podia molestar el veïnat. Com us comentava, a la fira també hi ha hagut unes hores sense música
i ho hem de millorar. Ho hem de millorar perquè realment hi ha hagut moments amb un volum excessiu i això doncs, no pot ser, no pot ser, perquè a més, doncs, bueno, hi ha gent que treballa, hi ha gent que fa en altres horaris, no tothom estem de festa i també hi ha gent doncs, que pot tenir algun tipus de problemàtica, ja sigui per l'edat o sigui per qualsevol altra incidència doncs, que li pugui afectar més de lo normal. I el descans dels veïns, evidentment, que també ho hem de tenir molt en compte. Comentar també, i bueno, això encara ho hem d'acabar de lligar i no hi ha lloc encara cert, ho estem valorant, però tothom sap, perquè ho hem explicat de manera reiterada, que just al recinte firal doncs, hi va el CUAP, el Centre d'Urgències, un equipament sanitari, i això és bastant incompatible amb la fira. Per tant, bueno, s'està parlant de la possibilitat de nova ubicació de la fira i de tot el que es mou amb aquest espai, per tal doncs, que les persones que vinguin aquí d'urgències doncs, no tinguin cap problema, igual que els professionals també puguin atendre els ciutadans doncs, amb les condicions necessàries. Per tant, teniu raó, jo també ho he patit i també he trucat a la policia i també he avisat i la policia hi ha anat i se'ls hi ha comentat, però és cert que tot el conjunt d'activitats que hi havia allà, segurament unes més que altres, però ha provocat que hi hagués un nivell de soroll més elevat del que realment considerem que ha de ser. I repeteixo, hi ha aquesta possibilitat que les obres del CUAP teòricament han de començar a no trigar massa. De fet, aquest any ja heu vist que la fira estava una mica més limitada perquè hem volgut comprovar amb aquest espai, doncs, amb una limitació d'espai, si realment també podia funcionar la fira. La veritat és que ha anat bé, amb les atraccions que havia anat bé, però volem això. Hi ha aquesta possibilitat de fer trasllat de tota l'activitat que hi ha aquí al recinte firal, justament per la implantació d'aquest nou centre sanitari. Doncs ara li he de dir a l'alcaldessa que tenim trucades i trucades en espera. Genial, doncs vinga, som-hi. Fantàstic, comencem per el primer que ha agafat el 93-574-1314, que és el Juan Jesús de la Florida. Hola, bon dia. Sí, hola, buenos días. Bon dia, Juan Jesús. Mira, yo quería preguntarle unas cosas a la alcaldesa. Sí. Mira, el primer caso, bueno, problema o caso que hay es sobre el ahorro energético. Sí. Que ahora está tan de moda, parece ser que los políticos se han puesto de acuerdo en que tenemos que rebajar nuestra factura y todo eso, y no sé si es competencia del ayuntamiento o no, pero las personas que limpian en los colegios públicos o guarderías, ¿sí? Normalmente nos damos cuenta, porque es, normalmente suelen limpiar de noche, y bueno, cuando hacen su descanso, o ves que hay dos personas limpiando en el colegio y que están todas las luces encendidas. No sé si podía haber algún protocolo o algo por el estilo para que vayan haciendo sala por sala o planta por planta. Porque claro, tener encendidas todas las luces realmente, cuando hay solamente dos personas, yo creo que es exagerado. Sí, aquest tema, Juan Jesús, l'hem comentat en diverses ocasions. Com tu molt bé dius, les companyes, perquè bàsicament són companyes que netegen, és de nit, i els hi dona una certa seguretat amb aquests edificis tan grans, i clar, són dues, tres persones, cada una fa una planta, evidentment, per anar més ràpid. Segurament, potser si anessin tot, no ho sé, això l'organització s'hauria d'acabar de donar-li una volta, però és cert que nosaltres ho hem comentat moltes vegades amb el responsable per tal de poder anar tancant llums a mesura que es va netejant. Ho tornaré a dir, Juan Jesús, perquè és cert, tot i que ara ja s'ha canviat les il·luminacions a LEDs, que evidentment ja era hora que els grans mandataris doncs, es fessin conscients del canvi climàtic i de totes les conseqüències que comporta i totes les energies alternatives s'apostés per elles. I nosaltres, concretament a la Florida, a no trigar massa ara, justament ahir ho parlàvem amb el regidor competent, que es posaran plaques al sostre per tal també de poder reduir el cost d'aquesta factura i generar doncs aquesta energia solar que, per sort, tenim un país que ens ho permet. Però, de totes maneres, recullo la teva proposta que acabes de fer, el teu comentari, i ho tornaré a passar perquè, amb la mesura del possible, doncs s'organitzi de tal manera que no tots els llums de totes les escoles hagin d'estar encesos, que, de fet, és una de les pretensions. Juan Jesús, moltes gràcies. No, te quería preguntar otra cosa más. Mira,
sobre concretamente el par del Sanmellés que tenemos aquí ¿sí? al lado. He visto que hay una dejadez, me parece que eso ya no es, bueno, no sé si es competencia o no es competencia porque lo lleva una empresa externa, una dejadez en todo el parque que lleva ya bastantes años construido y todo eso, en que los adoquines están saltados, hay muchos árboles que por cualquier cosa han muerto y no se han repuesto, sabes que normalmente hacen figuritas de cuadraditos o algo por el estilo, están muertos, hay bastantes socavones y las cunetas por donde, sobre todo donde está la estación nueva que han hecho, las cunetas de agua pluviales, que están llenas de tierra, que no hacen la función que tiene que hacer. Doncs... realmente es realmente nuevo y realmente parece que está bastante dejado. Doncs ho mirarem. Fem el manteniment, es fa el manteniment. Sí que és cert que en alguna ocasió ens hem plantejat, bueno, el moment que es va fer al parc, es van posar aquestes pedres enganxades a la sorra tipus adoquín. El sistema és tipus adoquí, que es posa llamborda, es posa clavada a la sorra, i això ens ha donat bastants problemes. I també ens estàvem plantejant a veure si podíem fer-ho d'un altre sistema. I també és cert de que cada cap de setmana Juan Jesús es treu una quantitat de porqueria. És un espai on és, bueno, hi van grups de joves, que ja està bé, que ja està bé, que es trobin allà, que petin la xerradeta, que passin una bona estona. El que no està bé és que després allò ho deixin fet una porqueria i cada cap de setmana realment traiem sacs, bosses senceres, doncs, de deixalles. Però això no té res a veure amb el que tu em comentes, que és el tema de l'arbrat, el tema d'aquestes rajoles que estan sueltes i fins i tot la neteja de les aigües pluvials que, com tu molt bé dius, si no està desembossat no pot fer la seva funció. Passo a manteniment, Juan Jesús, i fem una revisada. Y otra cosa que yo veo que es lo más importante. Doy bastantes paseos por el municipio y lo que he visto, que es bastante, ya te digo, bastante, ¿cómo se llama?, urgente hacer, que es la protección de las farolas. Las farolas tienen una protección que es por donde se entra y que están los cables. Y hay en muchas farolas de que eso falta, que cualquier persona, sobre todo críos pequeños, jugando pueden meter la mano. No tengo ni idea si tenéis conciencia de eso. A veure, cada vegada sí que de tant en tant hi ha alguna que, perquè ho veiem nosaltres o perquè algun ciutadà ens ho diu, es va i s'arregla. Però això sí que és de la companyia de les elèctriques i passarem un avís per tal de que facin revisió de totes. A mi també és una cosa que em posa els pèls de punta perquè penso, clar, aquí hi ha una potència considerable, qualsevol persona o criatura posa la mà aquí dintre i es pot fer mal. Per tant, farem la petició per tal de que facin una revisió generalitzada al poble, però si en detecteu alguna que realment veieu alguna zona o el que sigui, feu-nos-ho arribar també, Juan Jesús, perquè ens agrada que ens digueu les coses, però si és a nivell global costa més d'identificar, però si en veieu algun sector o algun lloc, perquè hi ha molts barris que són noves, per tant m'imagino que aquestes són noves, amb el canvi de llum convencional amb LED també s'han canviat molts pals, si detecteu algun lloc segurament deu ser dels espais més antics, doncs ens ho feu arribar, sisplau. Yo tengo detectado unas cuantas, pero bueno, no me corresponde a mí, tendría que ser el ayuntamiento el que tendría que hacer una revisión de todas. La cuestión es que no tengo ni idea a quién llamar o a quién informar. Ho fas arribar directament, ens ho fas arribar, o aquí a comunicació, ens ho fas arribar a alcaldia, si tu vols, aquestes que tens detectades, ens les fas arribar i ens és més fàcil ja fer-los arribar directament aquestes, a part de la revisió general que puguin fer. Juan Jesús, ens pots trucar directament a nosaltres o enviar-nos un mail a radio@stperpetuo.cat o amb aquesta trucada igual que has fet, ens avises i nosaltres ho passem al servei pertinent. Vull dir que cap problema per això. D'acord, moltes gràcies. Doncs gràcies a tu. Doncs aquesta era la primera trucada, però dèiem que encara teníem més. Tenim una altra al telèfon, la Rosa, des de Centre Vila. Bon dia. Hola, buenos días. Bon dia, Rosa, què tal? Bien, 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 después de las fiestas tan estupendas. Todos un poco afónicos, ¿eh?, todavía. Sí, de gritar y de chillar y de hablar más de la cuenta. Rosa, claro que sí. Bueno, oye, te llamo para... No me gusta, pero está el pueblo sucísimo. No sé qué pasa por esta part de ti, però estan les calles asquerosas. La zona de l'empedrat. Sí, por toda y la parte esa de la termoclavé y toda esta parte, hasta,
hace dos días en la plaza de la iglesia, con la plaza de Francesc Macià. Eso estaba de cagadas de palomas, de porquería, de yo qué sé, un montón, estaba suquísima. Y esta parte que sube para arriba, no digamos. Está toda esa parte de aquí sucia, sucia. Yo vi, por lo que pasé, muchos sitios sucios, pero esta parte de aquí está imponente. Pues de Rosa, hierbas, hierbajos, de todo. Herbes també, val. Per una banda, durant la Festa Major s'han dedicat una mica més d'esforços, evidentment, a tots els actes que hi havia, sí. però no, ara ja hem d'agafar la normalitat. Lo de les palomes és un pèl més complicat, perquè aquests bitxos ens tenen una mica amargats a tots plegats, però tot el que és brutícia, fulles, papers, això sí que és responsabilitat nostra i, evidentment, aquí som nosaltres els que hem de passar i netejar. Per tant, ho passo, jo m'imagino no. Porque yo cuando paso y lo veo, claro. Madre, que estamos en el centrito, en donde está la iglesia, donde está la parte... En cualquier punto del pueblo, Rosa. Cualquier punto del pueblo ha de estar net. Sí, digo, siempre ha sido un pueblo limpio. Siempre l'hem tingut ara... net. I l'hem de continuar tenint net, evidentment. Per això. Una mica és la Festa Major, que segurament s'han dedicat molts esforços, han treballat pràcticament tota la plantilla de la SAM, però ara hi hem d'anar normalitzant. I, evidentment, la neteja dels carrers, com sempre, és una de les prioritats. I ho passo ràpidament, Rosa, i t'agraeixo moltíssim la trucada. Es que va a hacer mal efecto ir por la calle y encontrarte tanta justicia por todas partes. Evidentment. Doncs moltes gràcies, Rosa. Bueno, Isabel. Una abraçada, guapa. Igualmente, adiós. Doncs encara us dèiem que encara teníem trucades pendents. Ara tenim la del José Luis, que ens truca des de Can Folguera. José Luis, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, José Luis. Mira, quería hacerte dos preguntas. Digue'm. Una, el carrer Andreuní. Sí. El carrer Andreuní. Sí. El servicio de limpieza, que la tiene vetada en la calle o es que no tiene ningún servicio para limpiar la calle? Porque la calle está, que parece, es un estercolero. Y otra, los desconciertos. Yo no sé quién lleva el tema de los desconciertos. Pero el sábado, cuando yo pasé, digo, voy a pasar a ver cómo está lo de la juventud aquí, y resulta que está la juventud toda pegada allí a los lados de la de eso, un grupo allí cantando, bueno, cantando, pues si se le puede decir cantar eso, que no se le entendía nada, cuatro matados allí escuchándolos, y resulta que eso tenía que ser para toda la juventud, no para cuatro matados. Quisiera saber yo qué criterios se rigen para contratar esos músicos. El tema de la neteja, evidentment, que no està vetado a nadie, només faltaria. Tots els carrers del poble formen part de la neteja dels nostres companys i companyes de l'empresa pública de neteja. Per tant, t'agraeixo el que m'ho passis. Ja li comentava la Rosa que ara, amb els dies de Festa Major, evidentment, la feina es multiplica, però que no és d'ara. Vale. Eso viene de tiempo. Perfecte. No viene de la Festa Major. Ho passo. Eso viene de tiempo. Molt bé. Doncs ho passo, evidentment, a l'empresa de neteja i els hi comento, perquè no sigui que allà sigui la divisió entre un escombriaire i l'altre i aquell carrer doncs no hi passin, vull dir que no hi hagi algun problema d'organització. Per tant, ho passo i t'ho agraeixo. Tema dels concerts, com he estat fent pràcticament a tots els actes, agraint a la comissió de Festa Major, que són unes persones que just ara, aquest mes que ve, ja comencen a treballar per la Festa Major de l'any que ve, de manera voluntària, es pot apuntar qualsevol ciutadà o ciutadana que ho vulgui, i concretament els desconcerts ho porta una comissió de joves. De ben segur que doncs, hi haurà anys que hi haurà persones que els agradarà més un que altre, en funció de l'estil de música que t'agradi, però t'haig de dir que la valoració així general i que ens ha arribat i que encara està pendent de fer, ha sigut que la programació d'enguany doncs, ha agradat majoritàriament a tothom. Una altra cosa és que el jovent vagin i es posin abans de l'escenari i facin la seva festeta i organitzin doncs, les seves estones. No? Aquí ja no podem obligar que els joves vagin a davant de l'escenari.
Però en general, el que ens ha arribat sempre tot millorable, José Luis, evidentment, però és que la programació de desconcerts han agradat. Sí, pero es que a mí me parece muy fuerte que tú veas, yo pase allí y vea a toda la juventud pegada a los laterales, todos los laterales. Pongamos que había 40 personas escuchando a ese grupo, bueno, por escuchar, porque vamos, ya te digo yo, que es que no se entendía ni lo que cantaba. Me parece muy fuerte que eso lo puedan admitir. No haya nadie que diga, oye, esto no es para la juventud. Y si le gusta eso a la juventud, que lo pongan en otra parte para que toda la juventud, los demás, puedan aprovechar. Porque si tú vas a... Tienes dos días de fiesta mayor y resulta que te ponen a cuatro mataos, no puede ser eso, para que disfruten cuatro mataos. Eso no puede ser. Tienen que disfrutar todos y poner música para todos. El que passa, no para unos cuantos. El que passa, José Luis, que hi ha diferents ambients en funció de les edats, també. Clar, els joves... Jo et podria donar la meva opinió i evidentment no hi ha passat masses hores els desconcerts perquè per la meva edat i les meves preferències doncs ja preferia més el Parc Central o preferia més la Rambla, però ja és una qüestió de generació això. Repeteixo, hi ha una comissió de joves que són els que programen i el que els joves estiguin davant de l'escenari o estiguin una mica més allunyats, com comprendràs, nosaltres no podem obligar els joves a que estiguin tots davant de l'escenari. Si no es por eso, es porque yo tengo mi hija, amigos de mi hija, me dicen vamos allí a disfrutar y resulta que lo que no se escucha, no sabemos ni qué es lo que está cantando el chico y yo he pasado... I l'he vist, és el que és. M'estàs dient el dissabte a la nit? Perquè sí, sí. Jo vaig estar-hi el divendres, sí, quan hi havia el flashback, claro, i realment va ser un excitàs, de famílies, de grans, de petits, i el dissabte jo no hi vaig anar, tot i que a mi em van comentar que havia agradat. Però, sí, evidentment... Bueno, l'agradaria a quatre, l'agradaria... Bueno, no sé si són quatre o 400, jo això no t'ho sabria mesurar. No, hombre, yo no sé, porque yo pasé y estuve allí dos veces. Y resulta que era muy desagradable escuchar eso. Muy desagradable. Ho passarem, eh? Igual que passem altres opinions que ens han donat que els hi ha agradat. Evidentment que tot això jo ho estic apuntant i també ho passarem a la comissió que organitzen per tal de que tinguin totes les opinions. Yo creo que, claro, ya que se gasta un dinero uno en una... porque eso seguro que cobraron. Hombre, por supuesto. Yo creo que tiene que ver alguien que primero de contratar un músico o una lo que sea, escuche lo que cantan y digo, esto sí, esto no. Porque, això ja es fa, José Luis. Pues, això ja es fa fins fuerte, i tot amb el tema... Si eso se hace... hayan dejado cantar esta gente. Home, nosaltres no els hem sentit abans de que cantaren, sí que nosaltres fem la revisió, per exemple, de totes les lletres que no siguin sexistes. No, i això es fa una revisió si no i es fa un control. No, no però això és molt important, i sobretot entre la joventut. Si eso me parece muy bien, pero si es que no las letras o no las letras. Si el problema está es que no se le entendía lo que cantaba. Fem arribar la teva opinió, evidentment. La fem arribar també a la comissió de desconcerts perquè ho tinguin en compte. Vale, muchas gracias. Molt bé, gràcies a tu. José Luis, continuem perquè encara tenim pendents més trucades. Vinga, tenim ara a la Carme de Centrevila. Bon dia, Carme. Bon dia, bon dia Carme. Benvinguts a la lluita diària i a la baralla constant. Això és el dia a dia, Carme. Espero que us hagi anat bé la festa major. Molt i que, bé. Bueno, que les vacances hagi donat alè per seguir lluitant. Per seguir lluitant, i tant que sí. Bueno, bon dia, Isabel, bon dia a tots. I bon dia. Comencem amb la mateixa queixa de fa un any aproximadament. Papereres. Continuo dient que a Santa Perpètua no tenim papereres. Porto dos gossos. Cada dia faig el mateix trajecte. Avui, ara mateix, estic al parc del Trenet de Palau, ¿vale? Sí. Aquí és una altra història. Està net, està recollit i la gent és bastant civilitzada. Santa Perpètua. No hi ha més que una sola paperera. Una sola, Isabel. M'he queixat moltes vegades. Sí, sí, la sí. Gent no recull. No. Jo acostumo a fer-ho. Però arribarà un punt que, portant dos animals... fan els excrements 3-4 vegades en el trajecte que jo faig. Sí. Jo, com no puc, com comprendràs, no puc estar amb 10 bossetes a les mans. Evidentment. 4-5 quilòmetres fins... Normalment vaig al bosc de les Sardanes
i excepcionalment, quan fa més fresqueta, arribo a Palau. Vale? No hi ha papereres. I el curiós és que m'he enterat fa 4 dies, aquesta festa major, a part d'aquest també he de dir que per el temps d'agost el tram de les Carpes del Cim fins al Pont Vell no s'han netejat papereres. Estaven arrebossats de bossetes de caques, l'única que hi ha a les Carpes del Cim. La gent va anar tirant-les al costat, o sigui, hi havia una paperera arrebossant més tot a l'entorn del costat, llaunes, bossetes de caques, tremendo. Aquest és el primer punt. I el que m'han comentat és que l'empresa de serveis té un barem establert de papereres. O sigui... No, no, Carme, no. Que com... No. M'ho ha dit una persona d'empresa, eh? No, de l'empresa. No, no. M'ha dit que compren... Deixa'm sí, sí, perdona, Carme, sí. Diu que compren, és igual, m'ho invento, 100 papereres. Quan aquestes papereres s'han estropellat, ja no hi són, les tornen a repondre. Però com que això ho paga l'empresa de servei, arriba un punt que diuen, ja no posem més papereres. Em sap molt greu si realment t'ha informat algú de l'empresa, no té la informació ben donada, Carme. Les papereres es van comprant, evidentment. Tenim un estoc de papereres i quan veiem que es van acabant, doncs se'n compren més. Vull dir que ja està. I això tan fàcil com en bancs i com en qualsevol element del mobiliari urbà. No. Ara ho preguntaré. El tema papereres ho tinc clar sense preguntar-ho, perquè funciona així. Que ho paga l'empresa? No. Els diners de l'empresa, segurament ells fan la gestió de compra, però els diners de l'empresa municipal, l'únic proveïdor de l'empresa és l'Ajuntament i, per tant, surt de la mateixa caixa. Una altra cosa és que aquests diners es gestionin directament des de l'empresa, però això ho paguem entre totes i tots, que són els diners que recaptem dels nostres impostos i l'Ajuntament doncs els utilitza per allò que fa falta. L'altre que sí que em preocupa és el tema de que no s'hagin buidat papereres durant el mes d'agost, que evidentment ara ho parlaré, i respecte al que tu dius que fa un any que n'estem parlant, tens tota la raó, i també t'haig de dir que no hem parat de mirar. Tu em vaig veure com uns tubs d'uralita, perquè és que el problema que ja vam comentat en més d'una ocasió és que les papereres ens les rebenten. Les fan malbé i llavors, doncs clar, doncs tampoc no és qüestió d'anar gastant diners perquè al cap de 2 dies no s'hagin fet malbé. Uns tubs com d'uralita que es posen, i aquí ho estàvem mirant, però des de l'empresa i els responsables em deien que no ho acabaven de veure. Estem buscant algun tipus, que jo ho he vist en algun municipi, i no sé si ho havíem comentat amb tu, que fossin forts, que fossin, no fossin les papereres habituals, perquè no ens funciona en aquesta zona. I ho estem mirant, Carme, no hem acabat de trobar el tipus de sistema que ens pot funcionar. Però perdona, Isabel, saps què passa? Que jo continuo sortint 3 vegades al dia. Que sí, que tens tota la raó. 3 vegades al dia. I tu ho veus cada dia, que sí, et trobes amb aquesta situació cada dia, que sí, Carme, que tens raó. I amb això ens estem allargant massa i no et puc dir el contrari. Tens raó. Clar, no, i jo pregunto, de veritat, jo deixo anar un gos, Isabel, a la plaça de l'Ajuntament, i en breus minuts tinc la policia denunciant-me, multant-me, com ja han fet, vale? En canvi, fan botellón el dilluns al matí, ho saps perfectament. Jo, tothom, els Mossos, la policia, els botellons i com ha estat tot el parc de la Ribera. És de vergonya. És una pena. Si ho saben, per què no es presenten allà? Per què s'ha de permetre? O sigui, per què he de pagar jo conseqüències de fer-ho incívicament, de no recollir les caques dels meus animals, o bé passar de tot i tirar les bosses, que encara empitjorem la situació, tirar-les plenes de caca, que encara és pitjor. Què és el que dèiem? I aquesta gent se'ls fa fora de on han d'estar. Jo penso que potser no fer-los fora, Carme. Com deia el Juan Jesús també aquí al Parc dels Ametllers, són espais on el jovent també es pot reunir, pot passar una bona estona i disfrutar, però el que no poden fer és deixar-ho allò tot brut i que altres ciutadans de bon matí puguin anar a passejar i s'ho trobin en males condicions. Per tant, hem de provar el tema de quin tipus de paper... Bé, escolta'm, quedem un dia, explica'm-ho, fes-me una foto de les papereres que hi ha al parc, al parc del Trenet, de Palau, i mirarem quin tipus de paperera, perquè han de ser papereres fortes. No, aquí són normals, però la gent és bastant més cívica. Ja, ja. Vale, doncs no cal que m'enviïs la foto, perquè aquestes no ens serveixen. Ja, el que sí et diré és que a Sabadell hi ha una ruta molt maca, jo soc de Sabadell, i són de formigó, literal. De formigó,
són uns conos de formigó, perquè l'Uralita, perdona'm l'expressió, però aquesta gent que no saben fer botellón, que pensen que l'han inventat ells, no és veritat, l'he inventat jo, el botellón, doncs amb una patada o un cop d'ampolla anirà trencada l'Uralita. En canvi, això de formigó, que deu tindre uns 10 centímetres de, de gruix, això no ho poden trencar-ho. Això és el que jo tinc fotos i ho he estat mirant. I la boca cap igual, Isabel, i cap igual, perquè és el mateix tamany que pot ser una paperera. Vol dir que intentem solucionar-ho perquè és tremendo. I acabat de dir això, i espero tindre resposta o solucions bastant pròximes, perquè ara ja només en queda una, ara ja només n'hi ha una de paperera. Quan vam parlar l'última vegada n'hi havia dues, ara ja n'hi ha una. Ja n'hi ha una, ja l'han trencat. Vale. La segona és que ara tothom ha d'estar en forma. Ha arribat una mica de frescor i si en vés de 10 bicicletes n'hi ha 400. Vale, vale. Tu saps a quines velocitats van, Isabel? Doncs han d'anar per la carretera. Han d'anar per la carretera. No, van pel camí. Pel camí que jo vaig amb els animals, jo i tothom, perquè ara mateix estava parlant amb gent que ens trobem cada dia amb animals. Sí. Que som respectuosos amb els arbres, amb les caques. Intentem ser el millor que podem. No som perfectes, evidentment, però intentem ser bons amb aquest aspecte, vale? Passen unes velocitats, t'insulten, volen atropellar els animals. N'hi ha un que t'ho dic en sèrio, que un dia farà mal. Ahir el doctor Espinosa estava passejant amb la seva dona pel parc de la Ribera pel camí. Sí. Passa un tio a les 7 de la tarda cada dia amb una mena d'aparato que només té una roda que va a motor, que si no va a 70 per hora no va a cap velocitat. Amb una velocitat cada dia a la mateixa hora. L'han de detenir, aquest home, això és un perill públic. A quina hora m'has dit? Vaig avisar-los perquè és que quasi s'emporta amb ells per davant. Però anem a veure. Jo, de veritat, és increïble el que està passant ara, Glòria. Ai, Glòria, Isabel, t'ho dic en sèrio, és tremendo. No, no, no hi ha cap civisme ni cap responsabilitat de ningú. Us haig de dir... Esquivant ciclistes, vamos, és tremendo, això. Lo dels ciclistes de banda. Lo dels ciclistes de banda, i això ara a l'arriba ho parlarem i veurem com ho podem fer. Amb el tema de patinets, d'aquests trastos d'una sola roda i tal, estem preparant una ordenança on ens posarem molt i molt serios, però molt, perquè estem veient que això és un perill per a les persones, que no es respecten ni les velocitats ni per allà on han de circular, i segurament hi haurà gent que se'ns enfadarà, però ens és igual, perquè per davant de tot hi ha d'anar la seguretat, i sobretot de les persones. Per tant, no sé si la podrem aprovar el mes d'octubre o novembre, però serà una ordenança molt estricta perquè cada vegada n'hi ha més i això no vol dir... Jo penso que és un bon mitjà de transport, perquè és net, però s'ha de fer i s'ha de passar per llocs, als llocs on toca, per tal de que no provoqui inseguretat, Carme. Ho miro, Carme, i et donaré resposta de tot i moltíssimes gràcies pels teus comentaris. Parlant dels patinets, al carrer Marià Fortuny, com tu ben saps, l'estan aixecant en l'aire per fer-lo peatonal, sí? Sí. Hi ha una sola acera. Tu saps com passen els patinets allà? Això és que passen no és de rebut. Passen 14.000, perquè el meu balcó dona davant. I és 14.000 patinets a tota velocitat. Si un surt del portal o li surt el nen del portal, se l'emporten per davant. Se l'emporten per endavant. Ho han de controlar. Poseu un lletrero, allà no es pot anar en patinet amb una acera d'un metre fent obres a tota velocitat. D'un metre i fent les obres, Carme. Home, per favor, jo de veritat, Isabel... Ja no és suplicar, perquè, vamos... No. Això, no? Però... No, però a més a més, Carme, és que és una situació una mica d'impotència, no? Perquè és que, esclar, quan, si tothom fa el que toca fer és que tot funciona amb normalitat i sempre hi pot haver algun problema, però quan no es respecten les normes de convivència i de civisme, la veritat és que és complicat. De totes maneres, posarem les mesures fins on puguem, Carme, evidentment. I és que, a més, ens hi estem jugant un físic. O sigui, ni un tomben per terra, Isabel... I jo no sé si m'aixecaré. I si m'aixeco, que corrin, Isabel, t'ho dic en sèrio. Que sí, que no. Total, doncs gràcies per escoltar-me. Espero que prengueu mesures i que es faci saber. I, bueno, benvinguts a la lluita diària. Evidentment. Gràcies per el programa i un saludet a tothom, a tots els que fan el programa. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia. Moltes gràcies a la Carme, també. Encara teníem una trucada en espera. Espero que continuï aquí l'Ester de Centrevila. Hola, bon dia. Hola, buenos días. Gràcies per la paciència, Esther. No, tranquil·la. Mira, jo quiero proponerle a la alcaldesa pues que yo voy cada día a trabajar a Bimbo, a la antigua fábrica de Pan Rico. Entonces quería proponerle un carril bici, porque
tenemos infinidad de bicicletas, patinetes que van por la carretera y es súper peligroso. Amb això, Esther, ja no triga gaire, començarem amb la rehabilitació, que això ho fa la Generalitat, però hem estat molts anys apretant, perquè realment la B-140, que és la carretera de Santa Perpètua a Sabadell, la de tota la vida, doncs és una carretera amb un volum de trànsit molt elevat i fa molts anys ja que estem dient que hi ha una sinistralitat elevada. De fet, no hi hauria de morir ni una persona a la carretera, però hi ha gent doncs, que van en bicicletes, que van en petites motos o que van caminant i realment hem tingut problemes greus i morts en aquest sentit. I finalment hem aconseguit que es faci la rehabilitació d'aquesta carretera i es contempla carril bici, es contempla carril per persones per poder anar caminant, a part doncs, de fer més generosa la carretera pel volum també i el trànsit que hi ha. De fet, a la rotonda on hi ha Draca Cables, a la de Can Sabau, allà ja que són s'ajunta amb la, em sembla que és la B-141, que és la que ve de Polinyà, la carretera que ve de Polinyà, allà també hi ha uns embussaments que de vegades arriba als cotxes la cua fins al poble de Polinyà. Clar, tot això ho hem de solucionar, fa molt de temps tenim, per sort, molta empresa, molt polígon, molta gent va treballar, però això s'ha de solucionar. I ja està previst també que aquesta carretera, o de manera soterrada o per dalt amb un pont, que no interfereixi amb tots els carrers que van direcció Santa Perpètua Sabadell o a l'inrevés. Per tant, aquest projecte ara no ha de trigar massa a començar, estava ja tot aprovat, amb pressupost i tot, i ara que tornem a reemprendre el curs, tornaré a trucar per veure més o menys com van els plaços i començar. Però ja et dic, aquesta carretera, per sort, doncs està en fase de rehabilitació i de poder garantir, no el 100%, perquè això és impossible, però la seguretat tant de persones, bicicletes, com petits vehicles que no envaeixin i que no hagin de circular amb camions i cotxes perquè realment no té les condicions com per poder-ho fer. Sí, sí. És que a mi me gustaría ir en bicicleta a mi trabajo también claro, cada día. Claro. Para ser un poco más sostenible. Clar que sí. Que sí. Què és el que dèiem? Si tothom hem de conviure, i de fet aquí al poble ara hem prohibit que patinets, bicicletes vagin per les voreres, perquè s'ha de fer compatible el que és l'asfalt, el carrer, amb tot tipus de vehicle. Sabem que no podem anar a més de 30 perquè està prohibit. Per tant, a 30 poden conviure motos, bicicletes, patinets, cotxes, i no hi ha d'haver cap problema. I les voreres s'han de convertir en un espai segur per a les persones que van caminant, perquè volem que la ciutat sigui de les persones, evidentment fent compatible la mobilitat, però garantint la seguretat de les persones. I aquesta és la lluita que estem en aquests moments. Molt bé. Molt bé. Doncs, Esther, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. A tu. Vinga. Doncs gràcies a l'Esther, perquè hem tingut 1, 2, 3, 4, 5 trucades en directe que ens agraden, però hem començat amb algunes que teníem, que ens havien passat i que també ens queden dues que li passem a l'alcaldessa. El Rubén ens pregunta que quins plans té l'Ajuntament pel barri de Can Filuà, la plaça de la República i els voltants. Diu que se senten bastant abandonats. Rubén, en principi, el barri, evidentment, tots sabem que està en desenvolupament, sembla que la cosa es comença a engrescar una miqueta, teníem alguna proposta i no ha acabat de quallar, però sí que s'està començant a edificar i esperem que amb aquesta nova situació que s'apunta, potser doncs, que passarem una altra mica de crisi, doncs, que no ens afecti i això doni continuïtat al desenvolupament del barri. L'altra part de la plaça de Can Filuà anava vinculada a una obra d'urbanització i, bueno, en principi, el barri, més enllà de que falta edificar, doncs té tots els serveis que ha de tenir. L'altre dia em van comentar unes veïnes d'aquí del barri, i aprofito per explicar-ho, que amb el carrer, ara no me'n recordo, el carrer que quan vens pel carrer de la Mesta gires a mà esquerra, no recordo si és Llevadora, el carrer que s'ha fet, deien com un pipicant. No és un pipicant, és que s'han unit els escocells dels arbres i s'ha fet un escocell llarg, a l'igual que tenim a l'Avinguda Girona. Això per què és? Perquè les branques dels arbres, que sabeu que tenim un poble amb molts arbres i són molt necessaris, però també donen problemes, ens havien anat aixecant el que era el paviment i allò podia provocar alguna caiguda d'alguna persona. Per tant, s'han unificat perquè els arbres respirin més i no provoqui aquestes situacions. Però
també és cert, i aquestes companyes, aquestes veïnes m'ho deien, que el carrer té massa pendent i ara amb aquestes pluges torrencials que hem tingut, que tampoc no estàvem acostumats, han arrossegat molta sorra d'aquest espai. Ho estem intentant d'arreglar. També em van reconèixer aquestes veïnes que al moment es havia anat a netejar i es havia deixat en condicions, però evidentment no pot ser que cada vegada que plogui allò se'ns ompli de sorra. Per tant, s'està buscant el plantar. Si es planta, doncs la planta aguanta les terres i fa que no marxi. També s'estava plantejant de posar algun tipus de bordó. Tècnicament s'ho estan estudiant per tal de veure quina és la solució. I qualsevol cosa que veieu al barri que considereu doncs, que es pot millorar o que es pot fer, feu-nos-ho arribar, però repeteixo, és un barri que està en desenvolupament i ja es cobreixen els serveis, evidentment, recollida d'escombraries, té el parc, té... però qualsevol cosa, feu-nos-ho arribar com van fer aquestes veïnes, que evidentment ho agraïm. I acabarem amb la Lor, que ens fa dues preguntes. D'una banda, diu que vol saber en relació a les festes del poble per què el tema de la neteja es fa tan ràpidament per preparar-ho tot, però després, finalitzat la festa, doncs triguen bastant a recollir tot i a netejar. I sobre la neteja també diu que es fa molt perfecte per les festes, sobretot a la Riera, que si es podria fer tot l'any i no només per les festes. A la Riera, bueno, suposo que la neteja ho he explicat abans. En festes hi ha un volum de gent que sortim al carrer doncs, que multiplica l'habitual, per tant, evidentment, també hem de multiplicar el servei de neteja per tal de tenir, m'imagino que és en positiu, que ho comenta la Lor, el poble amb les millors condicions possibles doncs, després d'una afluència tan gran de ciutadania. I la Riera, doncs, igual. Exacte. Vull dir que, clar, que si allà va algú a petar la xerradeta i tal, doncs sempre es passa a mirar doncs, que no hi hagi brutícia i es netegi el més aviat possible. La ciutadania ha agraït molt que després de qualsevol activitat doncs, automàticament el nostre municipi hagi quedat net i durant l'any, evidentment que es neteja, de vegades sempre ho dic, que valorem més el de fora que el que passa en altres llocs que no pas al propi poble, perquè molta gent que ens ve a visitar Santa Perpètua, el primer que posen en valor és la quantitat d'arbres que tenim, d'espais verds i la neteja. Però, evidentment, no ens conformem amb això, perquè hem tingut avui trucades d'altres persones doncs, que també ens ho han comentat. Sempre hem d'anar millor i el que intentem és això. Jo considero que tenim un bon servei, però que sempre es pot millorar. I, per tant, els comentaris que ens feu tots vosaltres els agraïm per tal d'aconseguir aquesta millora. L'altre parla de les fumigacions d'estiu. Diu que si els productes no són tòxics pels animals, això ho ha respost moltes vegades l'alcaldessa, que no són pas tòxics. No són tòxics pels animals, tot el contrari. I, d'una altra banda, diu que, segons ella, no queda clar si es fa aquesta fumigació a tots els arbres, perquè normalment només es posa el cartell en un arbre. Però, evidentment, doncs, jo crec que queda clar, no? Que és, com a mínim, aquella filera, aquella zona que faran la fumigació. Està claríssim que si es posa un cartell en un arbre no es ve fumigar només aquell arbre, sinó que es fumiga, com molt bé dius, com a mínim tot aquell carrer on s'ha posat la senyal de fumigació. I dir que hem passat, jo també penso, d'un extrem a l'altre, perquè ara tenim grans dificultats a l'hora de poder arrencar herbes dels carrers i tal, que tantes queixes hi ha, i és que no es pot utilitzar cap tipus de producte. Ho hem provat i ho he dit moltes vegades, com molt bé dius, Estrella, amb aigua calenta, perquè si no hem d'anar herbeta per herbeta, i aquí també sempre és on faig la crida ciutadana, que ens estimem, com a mínim, l'espai públic que tenim a davant de casa i intentem totes i tots mantenir-lo bé. I si neix una herbeta, doncs l'arrenquem i ja està. I no esperem que es faci gran, que malmet les rajoles fins que passi la brigada o passi l'empresa municipal de neteja i l'arrenqui. No tornaré a explicar que quan jo era petita, totes les mares, el primer que fèiem era mantenir el carrer i jo penso que és allò, estima també a lo públic i al poble, però, i això no vol dir que no hàgim de millorar el servei. Eh? Això una cosa no té res a veure amb l'altra. I, de fet, és el que intentem dia a dia i esperem aconseguir-ho. I ens faltava una que ens ha arribat del José de la Florida, que diu, per quan una inversió digna en aquesta zona, que ell considera oblidada per complet per l'Ajuntament, diu cablejat elèctric, abastiment d'aigua per tuberies d'amiant i paviment públic. Això per una banda. Per aquesta banda tenim el programa que anem fent per etapes de soterrament de tots els subministres i, per tant,
canvi i actualització doncs, de cablejats i de tuberies i de tot, que en aquests moments està a punt ja de començar, si no ha començat, una altra fase. I també des de la companyia elèctrica, jo abans d'ahir vaig rebre, m'ho vaig acabar de mirar i mirar-ho amb els tècnics, també es fa una inversió considerable. Ara no em voldria equivocar si és companyia elèctrica o d'aigua. Però, de totes maneres, hi ha una inversió considerable per millora dels serveis elèctrics, que és quan salta la llum. Ara me'n recordo que hi ha dos apuntadors que tenen molta sobrecàrrega i que hi havia uns salts de llum que estem denunciant a la companyia elèctrica des de fa molts mesos, i ara faran una inversió per tal de diversificar i que no hi hagin aquests salts de llum a la Florida. I, bueno, la inversió, en principi, doncs, es fa com a qualsevol barri i, José, qualsevol cosa puntual que consideris que cal, fes-ens-ho arribar, però concreta'ns la cosa perquè així podem anar més directe a la qüestió que se'ns planteja. El José també diu que si tenen previst fer, què tenen previst fer amb les voreres que hi ha enganxades als habitatges de l'antiga Nacional 152, que és molt perillós caminar per elles, entre altres coses per la velocitat dels vehicles, i relatiu a això, suposo, diu per què no fer el projecte que abans de la famosa crisi, anys enrere, els hi havien informat als veïns que es anava a fer, inclús de l'imminent principi de l'obra a l'antiga Nacional 152. Pues perquè la 152 no és municipal, és de carreteres, i malgrat hem estat apretant i insistint, doncs no ens n'hem sortit. Sembla que ara el projecte tira endavant. El que sí hem fet, demanant permís perquè està la limitació de competència està molt allò, molt al marge, és la vorera. La vorera, l'altre dia comentava amb el company que porta tot el tema d'inversions, amb el regidor, i vam quedar que com a ajuntament faríem la vorera perquè realment és un perill. És un perill, no és un lloc massificat de vivendes, però evidentment hi ha vivendes i s'ha de garantir la seguretat de les persones que transiten per aquí. Per tant, està pendent de que acabem de veure com, però el tema de les voreres per garantir la seguretat dels vianants i la resta de projecte depèn de la Generalitat, és carreteres, estem insistint molt, estem treballant molt, no només a nivell polític, sinó també a nivell tècnic, i esperem també que puguem tenir tota aquesta zona, que és una entrada o sortida del poble, diguem-li com vulguem, conjuntament amb la Llagosta, que cal dignificar, al igual que la B-140 Sabadell-Santa Perpètua, que són carreteres que han quedat obsoletes i que cal realment fer una bona rehabilitació d'aquest espai. I diu també neteja, suposo que clar, el no tenir les voreres també, aquesta també, zona, la Nacional 52 és i que és difícil. Molt de pas de vehicles, de cotxes, i no, bueno, no sé el per què, sí, clar, és perquè la gent deu llançar coses i s'acumulen en aquests espais. Per tant, és allò, la meva mare sempre deia que la brutícia crida la brutícia, i és veritat, a la que no hi ha les coses en condicions, doncs són punts negres que cal veure com se solucionen. I en principi, amb aquest tema, tenim el fil a l'agulla i esperem tenir-ho el més aviat possible. Doncs abusem de l'alcaldessa, perquè és que ens ha entrat una trucada. Vinga, més, ja que hi érem, li hem dit que sí, que endavant. Bon dia. Hola. Hola, bon dia. Ja se sent bé? Sí. Una mica malament. Està una mica mal, que no se sent bé la veu. No, és que és el soroll que li fa al telèfon. Veiem que no. S'ha tallat, era d'ell, perquè les altres les sentíem bé. Sí, era el seu telèfon que no se sentia bé. Mirem aviam si torna a trucar, i si no, doncs ens estem passant ja 20 minuts d'aquesta edició de Línia Directa amb l'alcaldessa. Si no hi ha ningú que ens empaiti, jo no tinc problema. Suposo que el company Andrés Aracil, que ens està deixant ja aquests 20 minuts, podria deixar-nos encara que sigui 5 minutets més, però estem a l'espera. Si no arriba, estem, Isabel, molt contents avui amb aquesta... Molt contents, molt bé, amb aquesta tornada. En teníem dos o tres només, dèiem avui serà un programa buit, que ens havíem fet arribar amb anterioritat, però que ens agrada, com diem sempre, són les trucades directes i estem molt contents. Doncs veiem que no arriba, per tant, nosaltres crec que no ens queda gaire temps per endavant. El que farem serà, si no arriben els propers, res, 20 segons, doncs nosaltres recordem que Línia Directa amb l'alcaldessa és el segon divendres de cada mes, per tant hi ha una oportunitat, sembla que sí que el tornem a tenir, aquesta persona, anem a veure si tenim sort ara. Bon dia! Hola, buenos días. Bon dia, ara sí. És l'Antonio, no? Llamo aquí, soy Antonio Hernández, aquí de la calle del carrer Benidorm. Sí, digue'm.
Mira, es que yo de tan en tan que te llamo, siempre te voy avisando de aquí de cosas. Yo ¿sí? tengo una... Llevo aquí viviendo 52 años y hay algo que desde hace casi 10 años me preocupa bastante. Yes. Que es el tema este que vivo aquí en el bloque 88 escalera A, que da a la guardería. Sí. Entonces, yo vengo a decir lo mismo que esta señora que ha llamado antes sobre el tema de las cacas y de la porquería. Sí. Y esto de aquí detrás es vergonzoso. Cada día, a lo menos, vienen a hacer sus necesidades de 10 a 15 o 20 perros. El 60% no las quitan. Y luego, menos mal que ahora han puesto una chica nueva que se está matando a limpiar cada día. Y esto es vergonzoso. Yo lo único que me digo, que hace mucho tiempo que lo veo reivindicando, que aquel carrer aquí detrás, aquella calle detrás que da a la guardería, eso tenía que ser asfaltado. Y hacer un paseo, no un meadero de perros y de personas. ¿Entiendes? Eso está, esto está, tendrías que pasar un día por aquí. No, no, paso y algún día me enfado muchísimo. Me enfado muchísimo porque veo que si cada uno hiciéramos lo que toca Antonio, això funcionaria perfectament i en canvi per incivisme de la gent tenim punts negres al poble que no funciona. Ah, però és horrible, eh. El tema d'asfaltar, Antonio, és que a veure, no ho descartem, però és que aquesta frescor que provoca la herba, i més ara amb les temperatures tan altes que s'estan produint. Aquí hay solamente la terra només. Tierra y mucha porquería y mucho que... Aparte de otra cosa, tengo la cerita pegada a mi ventana y ahí se acumula. Ya no voy a decir nombre para no sé que me busque alguien, me oiga alguien y me vaya a buscar la beso. Sigue, y cuando acaban de hacer su cosita de lo que es eso, se ponen de cara a la guardería, con perdón de la frase, a mear. Y eso es muy fuerte. Es muy, muy desagradable. Es muy fuerte. Muy desagradable. Y luego es eso, hay algunos que dan unos perrazos ahí, que son caballos, y hacen un montón de eso, y lo dejan ahí. Y lo curioso es que muchos de ellos se dan cuenta y miran hacia adentro como diciendo, a ver si nos dicen algo. Que sí, que sí, que sí. Con es lo fácil, muy fuerte esto. Con lo fácil que es cada uno que recoja la caca de su perrito, eso, la tira y se acaba, aquí está. No, no es así, ¿eh? Pero no es así. Y no llevo así. Muchos años ya que llevo viviendo aquí y yo ahora me preocupa más, hace 4 o 5 años, porque están los niños ahí en el patio, que yo un día se los dije a ellas. Digo, oye, digo, vosotras lo veis como yo lo veo. ¿Por qué no ponéis una denuncia al ayuntamiento y que mire lo que está pasando? Que pongan una cámara para que vea las fotos. No se pueden poner cámaras, Antonio. Que están viendo cómo se están meando ahí los tíos. Antonio, no se pueden poner cámaras. Ya, pero bueno, está es un prohibido. Ejemplo que yo dije. No, es que sería una solución porque son disuasorias. Claro. Pero está prohibido. Solamente en el Parque Central tenemos, funcionan de noche, solamente en movimiento. Ya. O sea que tenemos pocos recursos y claro, poner un policía en cada esquina tampoco no es posible. Pero yo creo que aprovechando la hora de esta inversión que estáis haciendo... arreglando las calles del pueblo de Santa Perpetua, porque yo he subido al pueblo y aquello estáis dejándolo como una lumbrera. Está quedando bien, levantando las calles y dejándolas con esos paseos. Plataforma única. Dios mío de mi vida. Sí. Digo, aquí que son niños que están ahí en el colegio. Uh-huh. Aquí... los perros esto, los otros haciendo lo otro. Sí. Y esto, cada día, no hay forma de que esto lo asfalten y esto se quede en una calle, porque aquí lo único que hay son 4 o 5 árboles pegados a la guardería y donde hay... que aquí no hay césped, nunca ha habido césped, es una calle de tierra de esa seca, digo, y el trozo aquel que va del buzón, que hay de las bicicletas, que eso, más que un este de aparcar bicicleta, eso es un estercolero. Comentarte, aparte de esto, porque será a nivel general, con este tema de civismo y otros temas de soledad de personas mayores, y vamos a hacer en diferentes cuestiones, farem un programa que de fet començarà en un mes, que serà, concretament al barri de Can Folguera, començarem per aquest barri, no vol dir que després no ho fem amb altres barris, però començarem amb un programa que és nou, encara no hem donat informació a ningú, per anar casa a casa, saber quins problemes, com mirar que els carrers estiguin en condicions,
i ens preocupa, perquè vegis que ens preocupa i volem intentar de posar solució. I començarem pel barri de Can Folguera perquè, bueno, perquè sabem que hi ha algunes situacions que es poden millorar i dedicarem persones a que vagin, que expliquin. Jo estic segura que la persona que no recull la caca ja ho sap que l'ha de recollir, però que li tornin a dir... Jo te podria dir que la gent que tiene que recollir les cacas saben lo que hacen, cómo lo hacen y cuándo lo hacen. Yo pienso que sí, Antonio, desgraciadamente sí. Entonces a esta gente, no sé si, bueno, pero si la hay que aplicarle la ley. La identificaremos, ley, Antonio, de... la identificaremos, se le avisará y això, aquests, claro. A todas las situaciones que surgeixin es passaran als diferents departaments. Yo conozco a toda la gente que lo ya hace lo porque sé, vivo aquí. Ya lo sé, pero ya yo lo sé. Lo que, es que te voy a decir una cosa, yo no sé si habrá llegado a vosotros, pero es que esto está pegando un cambio... Para peor. Bueno, por esto, por esto hacemos esta inversión, Antonio. El cambio que está dando esta barriada, pero para peor. Y ya no quiero tocar otros temas porque no va a ser que alguien esté escuchándome. Que no, que no, hay cosas que no. ¿Sabes dónde estoy? Muy serios, donde comillas se estaba recuperando de muchas cosas y en cosas de 3 o 4 años vamos hacia atrás. Yo espero que cuando todo esto se vaya agrandando y se enteren los de ahí del pueblo, que no tengamos la suerte que nos quieran llamar como nos llamaron cuando se empezó a vivir en Can Folguera. Porque entonces va a haber que movilizarse todo a comillas e ir allí a la paz al ayuntamiento y hacer una movilización porque es vergonzoso. Yo espero que no, Antonio, ya te digo, nosotros pues ahora digo vamos a invertir... Aquí, llevo 52 años... Y nos recuperamos de aquel entonces con esa fama que nos dieron. Y no quiero decir cosas porque son feas en contra de que no, mucha que no, gente de nadie. Pueblo, que no, que que se no. ha convencido de que gracias a ellos hoy están viviendo como señores. Evidentemente. Con sus establecimientos y con sus cosas. Gracias a todo el mundo. Y me daría mucho coraje que no, de que no. En hace 2 o 3 años vamos hacia atrás. Pero, por, no sé... Porque ha venido mucha gente nueva y vienen todos con esos perros. La gente nueva no tiene nada que ver, Antonio, si son cívicos y cumplen con las normas de vecindad y de civismo. Bueno. Sí, por eso ya sabes vamos que a hacer. Vamos un poco grande, nos estamos dando cuenta de los comportamientos que tenemos las personas. Que sí, que sí. Y el que vayas un poquito justito no sí. quiere decir que por eso no, tengas ni mucho que cambiar menos. Tu forma de ser. Ni mucho menos. Y por Yo eso no... la primera inversión, sí. que son casi de unos 50.000 euros en cuanto sí. a personal, en cuanto la hacemos en el barrio de Can Folguera, sí. porque consideramos. Que es por yo donde te pedía, tenemos que empezar. Hasta te lo rogaría que un día de los que esté la parte de atrás, que es ver, mira, hoy estaba tremendo, pero han puesto una chica nueva ahora, que tendrías que venir ahora y mira la panza a trabajar que se está hablando así en bruto, a quitar todo de ahí detrás. Y eso no hay derecho, aunque sea una trabajadora que no, trabaja que no, con que tu no. trabajo, evidentemente. Tendrías que venir, ¿cómo estás desde la plaza Can Folguera hasta aquí casi llegando a la esquina de la guardería? Lo que hay ahí en 4 o 5 días, y eso es diario, de cacas de los perros, de que hacen pegando, se ponen de cara a la pared, a la guardería. Hostia, es que eso había que... Una cosa es limpiar. Faltar esa calle y hacer una calle de paseo, no de que la gente vaya a hacer sus necesidades ahí. Una cosa es limpiar la suciedad normal de hojas, de Exacto. papeles, y otra cosa es se eso. tenga que sacar pues cosas que tampoco no tenemos por qué decir. Menos quitar la hora, porque evidentemente. Hubo estos días de lluvia, sí. cayeron hojas, se claro. limpiaron, pero claro. no hay ninguna hoja, porque claro. el árbol se ha limpiado claro. y ahora está verde y no claro. hay ningún problema. Y eso es diario. Diario. Yo para que no lo hagan encima de mi cera que me da la a mí, yo vivo en una planta baja, sí. lo primero que hago es levantarme y empezar a echar agua por toda la cera. Claro. ¿Tú crees que hay derecho a eso? Que no, que no. Antonio, bueno, te agradezco mucho el comentario. Nosotros somos conscientes, que, estamos que si trabajando no lo haces por en mí, ello. Algo que no, con los, todos los niños que no, están que ahí no, en la que guardería. No. A ver, Antonio. Tendrías que pasarte un día y diría, este hombre tiene razón y aquí vamos a hacer una pequeña inversión. Lo mismo, ya que ahora se ha pasado el tema de los cables y todo eso, sí. lo han hecho taparlo y punto. Y digo, mira, qué bien, le digo a mi mujer, digo, a ver si ahora nos van a faltar la calle y así cuando llegue la hora de la guardería, que nos quitemos estar preocupados por el comportamiento que tiene la cría. Estando los niños ahí, que muchos se pegan a la...
a la baranda esa de eso y miran hacia afuera. Y están ahí, sentados ahí, dale que te pego a otra cosa. Te agradezco el comentario, Antonio, lo tendremos en cuenta. Yo diría exactamente lo mismo, porque estás viendo una realidad y una situación que no es de recibo, te quieres el barrio, nos queremos el barrio y no queremos que pase esto. Muchas cosas. Claro que sí. Pero con todo eso, sino con cualquiera que sea de ahí del partido, que no. Con ellos, que evidentemente, responsabilidad del ayuntamiento y intentar de que la mayoría de ciudadanos y ciudadanas tengan el civismo y el respeto por sus vecinos y por el espacio público, Antonio. Te agradecemos mucho. Con cualquiera que hablara de aquí, que muchos de ellos ya son conocidos ahí en el ayuntamiento. Antonio, ho sento molt, però és que ens hem passat com una hora. Ens hem passat mitja hora i tenim els companys disposats a fer el seu programa. Per tant, Antonio, moltíssimes gràcies per la teva intervenció. L'alcaldessa ha pres nota de tot. A ver, por los niños, a menos por los niños. Por los niños y por los mayores, per tothom. Per tothom. Antonio, moltíssimes gràcies. Gràcies, bon dia. Bon dia. I ara sí, que l'Andrés ja deu pensar que avui no fa programa. Avui no fa programa. 10:32 del matí, en línia directa. Tornarà el segon divendres de mes. Per tant, el tindreu aquí 9:45. Nosaltres tornem amb la informació en el butlletí a les 12 i a partir de la 1 l'informatiu migdia. Bon dia, Santa Perpètua. Bon dia.